Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts 19 de setembre, tertúlia 2 de la 25a temporada. Luis Rubiales ja no està al capdavant de la Federació Espanyola de Futbol, però sembla que poc han canviat les coses, malgrat la seva absència. El seu successor en el càrrec, que ell mateix va anomenar Edit, i la nova seleccionadora, successora, però anteriorment mà dreta del dimitit Jorge Vilda, semblen caminar pel mateix punt de prepotència i desconsideració cap a la selecció femenina de futbol. Les jugadores van exigir una sèrie de canvis a la federació, canvis en determinats llocs de persones que tenen noms i cognoms, com a condició per tornar a la selecció. La federació no ha mogut un dit, més enllà d'un compromís que no s'entén, i el que ha fet és llançar-los un desafiament a les jugadores. El més pur estil Federació de Rubiales les ha convocat pels propers partits, i allà elles s'hi volen acudir o no. A l'única que no han convidat és a la Jenny Hermoso, perquè la volen protegir, i ella mateixa diu, protegir de què? En fi, que el que podia ser el gran reconeixement mundial de les noies del futbol queda deslluït per uns masclistes, als que s'hi sumen dones que acaten aquest masclisme per un càrrec, i això sí, molts diners, els que les jugadores no veuen ni cobren. Obrim el nostre programa. Avui ens agradarà parlar d'un tema que ens ha tingut preocupats en aquests 25 anys de tertúlia. Alguns ja ens en recordem, com és el tema del turisme. Què passa en el turisme? No ens n'hem sortit, eh? I fa anys que n'estem parlant. I per això, quan van escriure de Discover, parlant de que volen potenciar el turisme de proximitat, vaig dir, calla, aquests han de venir i ens ho han d'explicar. Júlia Sánchez, benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Valentí Martínez, què tal? Com estàs? Què tal? Molt bé, benvinguda, ben retrobada i agraït. Sí, de poder i tant que sí. Mercè, com estàs? Molt bé. Sí? Sí, moltes gràcies. Recuperada ja, també. Quasi, quasi. Sí, molt bé, perfecte. Escolta, Valentí, començament de curs? Començament de curs, sí, sí, ja estem en marxa. Ja han engegat, això? Sí, els alumnes van entrant progressivament durant el mes de setembre, però ja pràcticament el 60-70% d'alumnes d'elles, sí, sí, fins a final de setembre. I a partir d'aquí ja, cursos en marxa. Sí, milles sí, endavant sí. I... Sí, sí, i un any també que es preveu que sigui un any molt bo d'activitats. Comencem el grau d'odontologia conjuntament amb el Campus Vic, això és un element molt significatiu. Comencem el grau de societat digital també, com a estudis nous. Per tant, contents de com està desenvolupant-se l'inici de curs. I amb una normalitat que no ens pensàvem que vingués, ja no ens oblidem. Ens hem oblidat de la pandèmia. Ja ni recordem què va passar, com aquell que diu. No, que va, que va. Realment, si ara pensem enrere i fins i tot revisàvem fotos l'altre dia i es veien al començament de curs tots els alumnes amb mascareta. I dius, això sembla que sigui una pel·lícula sí. d'aquelles de terror i fa dos anys d'això, un any i poc, eh? Vull sí, dir sí. Que... Els sèniors també han arrencat o arrenquen ja? Els sèniors comencen a partir de la primera setmana d'octubre, no? Amb normalitat absoluta també, per tant, tot en marxa. Jo diria, la primera setmana d'octubre estarà tot en marxa. Perfecte. Mercè, hem de reivindicar, no?, els sous de treballadors i treballadores, ara aquests dies que s'està parlant d'un dones de la neteja que cobraven menys i que no les volen posar en el sou que els hi pertoca, però en el cas de les jugadores de futbol és que això és escandalós, sobretot ara perquè no hi ha el Rubiales, però en el Jorge Vilda li volia posar un sou astronòmic comparat si hem de comparar amb les jugadores de futbol. Evidentment no compararem amb els jugadors de futbol masculí, que això ja és una altra dimensió, però no sé aquestes noies si també estan en algun sindicat o què fan o què reivindiquen, perquè això és molt fort, no?, el que els està passant. És molt fort, el que passa que és una manera molt diferent de lo que és diguéssim, les empreses privades tenen normalment, o públiques, tant les unes com les altres tenen convenis col·lectius i el que són el tema de l'esport doncs és una mica diferent. Aleshores, sí que hi ha gent que està sindicada, però en el tema de fer la negociació col·lectiva podem dir que no es treballa de la mateixa manera. Això no vol dir que no tinguin el dret de cobrar per la seva feina, perquè això és una feina. Encara que sigui una cosa que els agrada molt de fer, és una feina. Tothom que treballa té dret a tenir un salari digne i aquestes noies, aquestes dones, aquestes persones, tenen el mateix de cobrar el que cobra una altra persona d'un altre sexe. I bueno, el que està passant tant amb el que és el tema del Rubiales, bueno, només cal que veiem quina era la gent que estava quan es va fer l'assemblea.
Tothom que estava allà el va arropar amb ell. No, i a la Junta eren tot homes, no hi havia ni una dona a la Junta, que jo vaig flipar, dic, bueno, aquí... Ell ha estat, un granet que ha dit, les persones han dit, bueno, pues fins aquí hem arribat, perquè ha sigut tan prepotent que ho ha fet davant de tothom. Sí. I no podia passar una altra cosa que el que ha passat. O sigui, que tothom doncs, digués, fins aquí hem arribat. Les 23 noies que van dir anteriorment que elles no anirien a fer el Mundial precisament per aquestes pràctiques i que estaven fartes no solament de cobrar menys, sinó de totes aquestes coses que els hi estaven fent, doncs aquí hi ha moltíssima, moltíssima feina a fer i ens dona pues, un toc d'atenció per si encara no ens havíem adonat de la societat que tenim. Uh-huh. Perquè hi ha molts membres que són total i absolutament machistes. I amb això no exclueixo amb dones, perquè hi ha moltes dones que també li compren aquest discurs. Has dit una cosa molt important, que depèn de les empreses, i, o sigui, no va per sectors això va per empreses. No. Per exemple, a la FUB, t'ho podria dir el Valentí, però, tant és que sigui home com dona, tenen el sou que els hi pertoca. Això ho sé, en mitjans tinta. De comunicació, en aquí, tres quarts del mateix. Però sí que hi ha mitjans de comunicació on doncs, hi ha un salari per homes i hi ha un salari per dones. En el món de l'esport és molt bèstia, més tenint en compte que, d'acord que l'esport és molt sacrificat, tant per homes com per dones, però per dones jo crec que encara ho és més, perquè les dones en un determinat moment es plantegen, vull ser mare, allò vol dir 2 anys de la seva vida que no poden practicar l'esport, el poden practicar però no de competició, tenint en compte que si vas a unes olimpíades has d'estar al top. Per exemple, les noies que fa 1 o 2 anys en atletisme ja saben que aniran a les olimpíades, aquestes noies, si volen anar a les olimpíades, no poden quedar embarassades abans de París, que serà l'any que ve. Per tant, jo crec que és un sacrifici molt més fort i, a més, tornar a posar el cos en condicions per una dona, després d'haver parit una criatura, també comporta un sacrifici. Per tant, en aquest aspecte ja hi ha una desigualtat genètica. O sigui, no cal que busquem que intervingui ningú més. És el desig d'una dona de ser mare. Clar, aquí ja hi ha una desigualtat. I aquí poden començar-hi a haver-hi problemes. Quan una dona... A dia parlava amb la meva doctora de capçalera i em deia, és que tu... com a doctora que ets, que també allò que deies tu que t'agradi treballar, com a nosaltres ens agrada la feina que fem, doncs un metge que li agrada la feina que fa, ella m'explicava, diu, és que jo vaig fer la reducció de jornada, com vaig tenir la meva criatura, i seguia treballant les mateixes hores, perquè clar, no deixaràs els pacients a mitges, o desatesos. Clar, vull dir, o sigui, és un sobreesforç el que en aquest cas... O sigui, diferència de gèneres, evidentment que hi és, no és el mateix un home que una dona, ja ho sabem. Sí, i és en tot, eh? Exacte. Exactament en sí, tot. Sí, sí, sí. No solament a la feina, inclús al prestigi social, avui dia cada vegada menys, però encara hi és, encara hi és. Hi ha hagut moltes dones pioneres, afortunadament, però mira, per exemple, en el camp de la medicina, i si posem, per exemple, la veterinària, en el cas de la veterinària... Per la Primera Guerra Mundial hi havia països que no deixaven que una dona pogués cursar els estudis de veterinària. Per exemple, doctora, hi van haver-hi pioneres, però també a primers del segle passat quantes dones metge hi havia? I clar, per exemple, vosaltres, ara no sé quantes doctores deveu tenir que estan estudiant a la FUB, però ara la cosa... Ara hi ha més dones que homes. Sí, jo crec que però s'ha invertit en aquest sentit. La desigualtat ja ha sigut durant tots els segles perquè la dona no tenia capacitat mental ni tan sols per votar. Clar. Ara, amb el que ha passat amb el cas Rubiales, afortunadament la cosa ha explotat. Però si no, us imagineu? Això passa fa 30 anys i ho troben normal, eh? Sí, sí. Ho troben normalíssim. Però és que suposo que molta d'aquesta gent venia d'aquest ideari, no? De dir... No, encara hi és, només tenim... Encara s'arrossega. El que és el masclisme amb el seu màxim exponent és la violència física, el treure-li la vida a un altre ser humà perquè, bueno, perquè t'està portant la contrària per lo que sigui, perquè no et sembla bé el que t'està dient o t'està dient que no vol tenir res més a veure amb tu.
I bueno, sí, fem aturades i fem i protestem i no sé què, però jo crec que amb això no hem avançat res, res de res, perquè els governs haurien, no la societat sola, la societat per suposat, però els governs haurien de posar-hi fil a l'agulla i posar molta més intenció de que això s'acabés. Ho fan amb d'altres coses i amb això no fan res de res. Ho condemnen i diuen que sí, que no sé què, però les lleis... No, a més, a mi em va fer, fins i tot, vaig pensar, és que tot segueix igual quan vaig veure que el Rubiales, en el seu discurs, bueno, a part de que abans d'entrar, el que actualment és el president de la federació, va minimitzar el tema, va dir, oh, això no té importància, tal, i és el que ara tenim de president sí, de la federació. Sí, és més de lo mismo. Però llavors, sí. Què fa el senyor quan comença a parlar? En cap moment es posa amb Pedro Sánchez, en cap moment es posa amb el ministre Miquel Iceta, No, es posa amb les dones ministres, amb aquesta sí que es posa. Clar, en canvi, Miquel Iceta i el secretari general de l'Esport, Víctor Francos, van ser dos dels que van ser més canyeros. Amb aquests no s'hi posa, i amb el president del govern tampoc. Però en canvi, homes, amb les dones ministres són, sí. Clar, són homes, faiguin el que faiguin, doncs no estarà mai tan mal fet com el que diu o el que fa una dona. Però que ho he trobat molt xocant, saps? Que sí, bueno, mira, sí, sí. Quines coses. Jo, amb aquest aspecte, puc estar més d'acord o menys amb els governants que pugui haver-hi, però amb aquest, jo crec que tots, sense excepció, no fan absolutament res. Potser a nivell d'educació, no? Amb la canalla és un bon lloc per començar. Això hauria de ser el començament. Uh-huh. Això a llarg termini és l'única solució. El que tu al teu fill li diguis això està bé, això està malament, i tu has de tractar amb una persona per lo que és una persona i l'has de respectar per lo que és, no perquè sigui dona, no perquè sigui no sé què ni no sé quantos. Tu l'has de respectar i has de fer això. Però això és a casa, això és a la societat, això és al col·legi, uh-huh, i això és als mitjans de comunicació, això és a tot arreu. Però hi ha una cosa que ens marca i ens posem drets i són les lleis. Yeah. Una altra cosa és que després les puguis complir, no les puguis complir, que també, per lo que volen, les fan complir. I la liamos gorda si no les compleixes, no? Doncs pues aquestes van, però tan poquet a poquet que no hi ha manera. Uh-huh. Molt bé, doncs, escolta'm, anem a parlar de turisme, que ens agrada molt, perquè aquí més que menys fem... Fem segur, turisme, segur. O quan ve algú de fora diem, jo no el portem. Uh-huh. I vosaltres presenteu aquesta app que poseu el patrimoni de casa nostra en valor, uh-huh, i voleu potenciar el turisme al visitant de proximitat. Uh-huh. O sigui, el dir visitant de proximitat vol dir els que estem aquí. A la gent de prop de casa, o els de fora, o aquí. Val. L'aplicació s'adreça a aquest perfil de turista o visitant, ja pugui ser local o pugui ser estranger, que no planifica allò que fa a la seva estada, que diuen estudis, que estem parlant de més d'un 85%, tots quan decidim que anem a les nostres vacances o passar un cap de setmana, segurament llogarem allà on dormirem, el transport, o decidirem quin transport, però moltes vegades no decidim què farem allà. I és aquest perfil que arriba al seu allotjament o a l'oficina de turisme i demana, i ara què puc veure, i ara què puc fer, i on puc trobar això que necessito? Llavors, aquesta aplicació, Discover, el que fa és donar resposta a aquesta necessitat. Ara, i ara què? No? Aquesta és la idea. I el i ara què, no sé si us ha passat a vosaltres, que ve algú... Bueno, tu et deu passar cada dia, gairebé. Què fas? On els portes? Aquesta és una bona pregunta, no? A mi em sorprèn, en positiu, no? Però de totes maneres em sorprèn que segueixin sortint com aplicacions d'aquest tipus per informar-se, perquè dona la sensació que avui en dia tens una quantitat d'accessos a la informació amb aquest local, territorial, internacional. És a dir, si tu vols anar-te'n a Finlàndia i vols anar-te'n a Tampere abans de viatjar i poses Tampere, no? Aspectes, activitats a desenvolupar, et surt tota una sèrie de llista de coses. És a dir, que si vols tenir informació del que pots fer a destí, jo crec que està absolutament tot a tots puestos, no? Nosaltres intentem diferenciar-nos. Llavors, la pregunta anava per aquí, de dir, quina diferència hi ha, aquest accés que jo ja tinc a priori, no? De la informació que em pot donar, jo què sé, Ciutat de Manresa, dos dies d'estada, activitats a desenvolupar, les que siguin.
Per què hauria d'entrar una aplicació com el Discovery que m'aporti més valor d'aquesta informació que ja està present? T'explico com intentem nosaltres diferenciar-nos en aquest sentit. Tu, avui en dia, com tu ho dius, hi ha moltes aplicacions en el mercat, però la majoria d'elles estan especialitzades en algun aspecte o alguna necessitat molt concreta d'aquest viatge no turista. Per exemple, tu tens un Google Maps on trobes llocs, val? Tens les pàgines web dels ajuntaments o d'altres entitats on tens esdeveniments. Després tens marketplaces on pots trobar activitats, etc. D'acord? El que no existia fins ara és algun lloc on estigui tot agrupat. D'acord? En una mateixa aplicació tu trobes llocs, trobes esdeveniments, trobes activitats, trobes comerços i trobes allotjaments. Nosaltres no pretenem substituir a cap d'aquestes aplicacions que estan molt especialitzades i que són molt potents i ho fan molt bé. Tothom tenim molt clarament que si volem llogar un allotjament, Booking és la primera referència. Si volem trobar un restaurant, un TripAdvisor probablement sigui la primera referència. Però els tenem allà encasellats. Mm. Llavors, el que nosaltres intentem és buscar aquesta transversalitat, no? De cara a satisfer aquesta necessitat de l'usuari. Aquesta és una mica la idea. Hi ha ajuntaments, per exemple, que han mirat de passar de la seva pàgina web, que està molt ben documentada, la que han aconseguit agrupar molta informació, al món de l'aplicació. Però aleshores la dificultat que troben és que una aplicació d'un municipi se la descarrega relativament poca gent, perquè cap de nosaltres no vol tenir una aplicació del Bages, una aplicació de Madrid, una aplicació de França. El que volem és tenir una aplicació que ens permeti anar arreu del món. I aquí és el que nosaltres pretenem, volem arribar a ser, en la mesura que puguem créixer, doncs a l'aplicació de la xarxa social del turisme a nivell mundial. Hem començat a Catalunya, però la nostra vocació és internacional. Perquè com neix la vostra aplicació? L'aplicació neix fa ara ja una mica més de fa 2 anys, amb una colla d'empresaris relacionats directe o indirectament amb el món del turisme, que veiem que hi ha aquesta necessitat, nosaltres no descobrim res que el món del turisme no conegui, eh? Una necessitat de potenciar el turisme de proximitat, però que hi havia aquest buit, hi havia moltes aplicacions per resoldre necessitats concretes, però no n'hi havia cap que tingués aquesta transversalitat. I per això vam dir, doncs, anem a intentar-ho. L'altra peculiaritat és que a l'aplicació tothom que està relacionat d'una manera o altra amb el món del turisme hi té un rol a fer. L'usuari pot afegir els seus propis punts. L'administració, l'Ajuntament, el Consell Comarcal, etc., pot posar en valor el patrimoni del seu territori. Un comerç local, un restaurant, un hotel, una empresa que fa lloguer de bicicletes o que organitza excursions en calla con globus, té un lloc per poder promocionar les seves activitats. O sigui, tothom, fins i tot el propi usuari, l'habitant local, que sap que en aquella casa el seu avi li va explicar que hi va viure tal persona o va esdevenir aquell fet històric. Discover és un lloc on pots registrar això tu com a usuari i deixar-ho documentat, no? Per tant, el que intentem és donar-hi aquesta transversalitat tant a nivell de continguts com a nivell d'actors. Tothom hi té un rol a fer dintre de l'aplicació. Clar, el que és curiós és que tu a vegades parles amb gent, sobretot ara quan tornes de vacances, on has estat aquest estiu? Una pregunta recurrent. I algú et diu, he estat a Noruega veient no sé què, alguns que van a veure l'aurora boreal, d'altres, no, jo he estat a la Patagònia, he estat a Argentina, he estat a no sé on. I, clar, i després els dius, has vist la mina de sal? De Cardona i diuen, què? I perdoni? És nou, això és nou, eh? És nou, no? Clar, això és el que, no sé, a vegades a mi em causa sorpresa i penso, però gent que han estat a la Seu potser una vegada, a la cova de Sant Ignasi potser una vegada, tot i que hem tingut el meravellós i estupendíssim, segons diuen, any ignasià. Però clar, aleshores dius, però la gent, què passa? Que no mirem el que tenim al costat de casa? Nosaltres ens trobem amb gent que quan presentem l'aplicació i després ens expliquen la seva experiència, ens diuen que han descobert coses del seu municipi que no n'eren conscients que existien. Sí, això efectivament és així. Però això jo crec que és bastant habitual, no? Sí, és el que diem, sí. De dir, no sé, tinc companys que, per exemple, han fet les capitals europees, no? I s'han passat 3-4 dies fent Florència o ciutats molt grans d'Europa, eh? Uh-huh. En canvi, tu dius, hòstia, tu t'has estat alguna vegada 3 o 4 dies a Barcelona, allò trepitjant-la, passejant-la, coneixent-la i segurament no? És a dir, aquest desconeixement de lo proper, per això sí. quan parlem de turisme de proximitat,
que possiblement sigui la millor definició, però no sé si ho comparteixo, perquè el turisme de proximitat no l'acostumem a fer els que estem pròxims, el que estem acostumats és anar a... Aquí hem intentat fer aquest pas, no? I també hi ha aplicacions que estan especialitzades en grans ciutats, són les que podem utilitzar quan anem fora o quan anem a Barcelona. La nostra idea era no encasellar-nos amb aquesta diguem-ne, limitació territorial. Per tant, per posar-vos un exemple, nosaltres tenim ja més de 22.000 recursos turístics dintre de l'aplicació i no hi ha cap municipi dels 450 i escaig de Catalunya que no hi hagi algun recurs turístic entrat a l'aplicació. Per tant, tu avui per avui et pots moure per tota Catalunya que trobaràs coses a fer amb Discover. Bé, no es tracta només de resoldre les necessitats que pugui tenir aquest visitant o turista en una gran ciutat, sinó vagis on vagis, un cap de setmana, que et desplaces perquè tens una activitat esportiva amb la canalla o perquè vols passar un cap de setmana que en aquell poble puguis arribar allà i puguis descobrir coses que et puguin sorprendre. Sí, sí. És que, per exemple, tu te'n vas i molta gent no hi ha estat. Jo perquè he anat a fer reportatges, si no, potser tampoc no hi hagués entrat, ho confesso. Al Museu de Montserrat hi ha autèntiques meravelles. És meravelles. Sí, tu coneixes, sí. Però que molta gent no hi han estat. Molta gent d'aquí, eh? Sí. Tu gent de Manresa els hi demanes i dius, sí, he anat a fer un petó a la Moreneta, vale. Sí, això segur. Però tu has estat al Museu de Montserrat, has vist... I m'ho recordo un dia que estàvem fent un reportatge i hi ha uns quadres que jo pensava, mare meva, però si estan aquí a Montserrat a tocar de casa. I potser hi ha gent que se n'ha anat a veure una exposició d'aquell autor a Londres perquè fan una... perquè tu saps que a Montserrat deixa molts quadres per anar a grans exposicions de grans artistes. Sí. I aleshores hi ha gent que se'n va a Londres a veure aquella exposició quan la tenen al costat de casa. Aquestes coses tenim tendència a fer-ho i és per aquest... Jo no sé si... Això potser tu ens ho sabràs dir. Volgut o no volgut desconeixement? Perquè a vegades és volgut el desconeixement, de dir, bueno, val, està... Ui, ara he d'entrar en un museu, i quina mandra. També passa això, no? Pot ser que passi, Nosaltres, en aquest sentit, quan parles d'aquestes exposicions temporals o esdeveniments, és un dels aspectes o de les branques d'informació en les que hi fem molt èmfasi a través de les col·laboracions amb diferents entitats, tant privades com públiques, el posar en valor, doncs, que si hi ha un concert, que si hi ha una exposició temporal en un museu, que si hi ha tot això que pugui aparèixer a l'aplicació, perquè aquestes petites coses que duren poc temps són de les que més sorprenen i de les que de vegades és molt difícil arribar a comunicar per part de qui està organitzant aquell esdeveniment. Tot això també ho pots trobar en Discover. Digues. No, una curiositat. Quan has començat a l'exposició has dit que això havia aparegut a partir de la iniciativa d'un grup d'empresaris preocupats o sensibles pel tema del turisme. Per desconeixement, de tot on està el negoci? És a dir, quan un grup d'empresaris posen en marxa una app en base a una transversalitat d'informació de turisme, com suposo que no sou obra benèfica, sinó que ho feu amb un objectiu clar, on està el negoci de l'utilització de l'app? No hi ha publicitat. El model de negoci, avui per avui, l'aplicació per l'usuari és gratuïta, d'acord? I el model de negoci es basa en dues línies. La primera és, una d'elles és l'administració pública, aquell ajuntament que vol posar en valor el patrimoni turístic, arquitectònic, artístic, natural del seu territori, que ha fet una feina prèvia de documentació, catalogació i que té tota aquesta informació molt ben organitzada a la seva pàgina web, d'acord? I que vol fer el pas a l'APP, perquè la pàgina web pot ser que no sigui tan amigable d'interactuar amb ella des d'un mòbil, això pot passar, o perquè la pàgina web no permet geolocalització i, per tant, de vegades no pots saber si visites una pàgina web si allò ho tens a prop o no, o perquè la pàgina web està organitzada per conceptes o categories i, per tant, arribes a una cosa que a tu t'agrada i descobreixes que està a 40 quilòmetres, ostres, no era ben bé el que jo volia. Per tant, una de les línies de negoci és aquesta administració pública. A més, es troba amb la limitació que comentàvem abans. No voldrem instal·lar-nos una aplicació per cada municipi que visitem. Per tant, nosaltres resolem aquesta necessitat. Aquesta és una de les línies. L'altra línia és aquell comerç que s'adreça al visitant o turista i que vol posar en valor activitats o esdeveniments que organitza al voltant de la seva activitat principal. Per exemple, un hotelet que té una terrassa i que organitza música a la fresca un divendres al vespre. Doncs aquell esdeveniment apareix a l'aplicació i, per tant,
s'arriba a conèixer, o una casa de turisme rural que té bicicletes i que relloga bicicletes no només als seus hostes, sinó a qui pugui venir per fer un vol pels voltants, amb uns itineraris marcats, etc etc. I aquests pagarien per desenvolupar-se dintre de la pròpia app. Perquè tu parles de que porteu més d'un any 60.000 descàrregues. Efectivament. Això és molt, eh? És molt. Com que es pot comptabilitzar? Sí. Però dintre del món digital és poquet, o sigui, tot depèn de la perspectiva que tu miris. Nosaltres estem molt contents de l'èxit que està tenint l'aplicació, però estem molt lluny dels centenars de milers o dels milions de descàrregues que puguin tenir altres aplicacions. Però, sens dubte, aquestes 60.000 descàrregues, aquests, com deia, 22.000 recursos turístics ja a l'aplicació, més de 6 milions i mig de visualitzacions d'aquests recursos turístics dintre de l'aplicació, són xifres que ens permeten ja poder treure conclusions, que és una de les altres coses o serveis que oferim als nostres clients, que és l'anàlisi intel·ligent d'aquestes dades, explicant-los què fa l'usuari, on es mou, què li agrada, què busca, perquè això ajuda tant a l'administració pública com al empresari particular a matisar, optimitzar, modificar o reformar la seva estratègia de màrqueting per potenciar el seu territori o per modificar les activitats que organitza com a establiment. No? Perquè es pot interactuar o no? Sí, l'aplicació tu te la descarregues, tu veus tot el que tens al teu voltant, per tant, tu per visualitzar el contingut no hi ha cap problema, d'acord? I aleshores pots interactuar. La interacció és fer un like, fer un comentari a un post, afegir-ne un de nou, pots compartir aquell post amb les teves xarxes socials amb els teus amics, pots desar-lo per visitar-lo més tard, pots navegar a, etc etc. Per fer aquesta interacció sí que necessites registrar-te, que l'únic que necessari és posar el correu electrònic i prou, però pots fer tota aquesta interacció, pots trucar directament des del mòbil prement l'enllaç per telèfon o enviar un correu electrònic o anar a la pàgina web o fer una reserva d'una activitat o d'un establiment. Des de la pròpia aplicació això ja ho pots fer. Clar, perquè això és fantàstic per la societat en la que vivim, que som selectius. O sigui, tu entres aquí i dius, a mi m'agraden els museus, per exemple. Doncs bueno, allà ja em surten els museus, no em surten les caminades, la natura, els ocellets o tot això. Jo vull gastronomia. Gastronomia. Sí, sí, jo també, jo més de gastronomia, sí. Sí, no? Aquí anava, quan entres amb el tema gastronomia, aquí potser sí que el que et surt és la gent que ha pagat per estar a l'app. Hi ha de tot, perquè imagineu-vos, nosaltres engeguem el projecte, no pots anar a vendre, a obrir aquestes línies de negoci sense continguts, perquè sense continguts no tens usuaris, i sense usuaris cap empresa o cap administració voldrà invertir. Per tant, el primer que fem nosaltres és omplir l'aplicació de contingut. Hi ha molt del contingut, un percentatge encara important, que està introduït per nosaltres. Ara ja n'hi ha molt també que és entrat per clients i ha entrat per usuaris particulars que estan entrant. Però, per tant, tu ara a l'aplicació trobes molts recursos de tot tipus que no necessàriament han estat introduïts per una empresa privada o una administració. Trobes de tot. També et permet que amb el tema dels comentaris, avui en dia els establiments, els llocs s'han d'esmerar molt més amb el que fan. Perquè, clar, un comentari desfavorable et fum... Les ressenyes. El tema en l'aire, les ressenyes és tremendo, perquè a vegades, segons que escriuen, diu, uf, jo aquí ja no hi vaig, per exemple, no? Tindria que estar més limitat, jo crec, això, és a dir que... Sí? Jo crec que sí. Limitat en quin sentit? Bueno, el fet de que les ressenyes siguin moltes vegades... sense l'obligatorietat de donar dades, simplement posar un nom fictici, jo crec que va molt en contra del que podria ser la capacitat d'objectivar aquell comentari. De fet, hi ha hagut molts comentaris, moltes ressenyes s'han fet, no? L'àmbit gastronòmic, per exemple, no? Sí, el que més. Que dius que després resulta que aquell senyor, aquella senyora ni ha estat en allà o simplement no ha pogut accedir perquè va arribat fora d'horari, en canvi ha dit, no? Sí, jo crec que això és com les cartes al director de la seva època, o que tothom podia enviar cartes al director sense saber qui l'enviava, no? Sí, jo crec que això s'hauria de regular una mica. Sí, sí, nosaltres ho tenim previst. Perquè si no, todo vale, no? Jo crec que no todo vale, perquè hi ha gent que realment li dona valor a una informació d'una persona que ha estat abans,
Però aquella persona que ha estat abans ha fet un... No? Sí, sí, o fins i tot un... Si es tracta d'un restaurant, un restaurant de la competència... Sí, que... pot fer... Bueno, això ha passat. Molt de mal. Sí? Sí. Per això dic que jo no a la nostra aplicació, però jo l'hem llegit, sí. I sabem que TripAdvisor, això és una cosa que és una pràctica habitual, i com tu bé deies, s'estava estudiant la manera de garantir que aquella persona que fa aquell comentari pugui demostrar d'alguna forma fefaent que efectivament hi ha estat, que no pugui ser un comentari però, gratuït, fake. Bueno. Com els diaris digitals d'una època determinada, on tothom podia fer un comentari d'una notícia i que no, tu no podies fer cap mena de contracomentari de res, perquè no sabies amb qui... No, exacte. Per tant, jo crec que això està bé. Com les persones accedeixen a... És a dir, has dit que hi ha la via de l'accés a l'app, que la informació la poseu vosaltres, però que pot haver empreses, sector públic, privat o particulars, que també... Sí. Deu haver un criteri molt estricte de publicació, perquè si no hi hauria una disparitat total i absoluta de criteri o... Val. Nosaltres, si fa servir l'aplicació, veuràs que un post està composat per una foto, un títol, un contingut i enllaços de diferents tipus, d'acord? I també hi ha unes categories que he comentat abans, no? Els llocs, esdeveniments, activitats, comerços i allotjaments. Un usuari particular que no té cap mena de... Si està utilitzant l'aplicació de manera gratuïta, només pot introduir llocs, no pot introduir cap altra categoria. Per tant, aquí ja tenim una limitació, de manera que no es pugui produir... Clar, oi, no? Efectivament. Aleshores, després, aquella informació introduïda, tot i que ja es pot visualitzar l'aplicació, aquí ens vam plantejar en un principi quina havia de ser la nostra política a nivell de filtrar o no filtrar, i abans de desenvolupar un motor que fes molta cerca, el que ens preocupava més era que no es produís res ofensiu, que ningú pogués publicar alguna cosa ofensiva que pogués molestar per la raó que sigui a altres persones, altres usuaris. Per tant, el que nosaltres, aquella informació, aquell post queda en un repositori perquè nosaltres el puguem validar, i el que vigilem és precisament això. Val? A poc a poc anem veient quin tipus de punts introdueixen els usuaris, etc. No ens hem trobat fins ara en cap problema d'aquest tipus, i per tant el que a vegades ens hem trobat és un usuari que introdueix un post i s'oblida de posar una fotografia. Doncs interactuem amb ell, escolta, què et sembla, posem una foto, tal, no sé què, per ajudar. El que nosaltres volem és que això sigui una xarxa i que hi hagi el màxim possible d'usuaris que els agradi participar i que se sentin involucrats en aquest procés de construir patrimoni de documentar i de registrar aquest patrimoni. No ens hem trobat amb aquesta experiència. No? I la zona d'influència d'accés a l'app actualment és territorial, només Catalunya, és Bages? No, l'aplicació avui per avui està plena de contingut a Catalunya i es poden introduir punts, i tenim ja alguns punts perquè tenim alguns preacords amb altres comunitats autònomes de l'estat espanyol. També es poden introduir punts i existeix informació a França, a tota França. Sobretot trobaràs molts recursos a la Catalunya Nord. I aleshores estem començant Andorra també, Andorra és un altre país que també es poden introduir punts, i a poc el que anem fent és fent expansió a nivell internacional. Però avui per avui estem parlant d'això, de Catalunya sobretot, estat espanyol, estat francès i Andorra. Escolta, i tu parles de 22.000 recursos turístics, sí, repartits per tots els municipis de Catalunya. Teniu algun top? El 1, el 2, el 3, el que més? Nosaltres tenim a la nostra pàgina web un apartat que li diem Data Studio, en el que periòdicament anem publicant anàlisi del que succeeix a l'aplicació. I el que fem és explicar, per exemple, quines són les ciutats més buscades o quines són les etiquetes. Doncs saltant Barcelona, després ja sobre Terres de l'Ebre hi ha algunes de les ciutats que també es busquen, també hi havia Vic, o sigui, hi ha diferents ciutats. Ah, ja Vic i no hi ha Manresa. Doncs mira, sorprenentment no teníem Manresa en la llista, efectivament. Ja empezamos. Ja sí. Haurem d'entrar els manresans, atenció manresans, n'entrant, perquè superem a Vic. Nosaltres encantadíssims de que això sigui així, efectivament. Sí. Que sigui més Vic que Manresa, no, Que sigui, que entreu molts usuaris a l'aplicació i que potenciem Manresa. Jo sóc de Manresa i, per tant, això... I temes que atrau més? Mira, va per zones. Sorprenentment, ens trobem, per exemple, amb Terres de l'Ebre, que pots tenir un Deltebre que hi ha un interès per la natura i per la gastronomia, d'acord? I, en canvi, te'n vas a una Amposta i, aleshores, es busca més allotjament i es torna a buscar gastronomia, per exemple, no? O sigui,
trobes que simplement desplaçant-te de municipi hi ha gent que està més interessada en, en uns aspectes que en uns altres. Això a nosaltres és quelcom que els hi donem d'informació de retorn en aquests ajuntaments que ja són clients perquè puguin doncs, veure potenciar allò que els interessa o si hi ha alguna mancança en algun aspecte puguin dir, doncs mira, hem d'invertir en potenciar un aspecte del nostre municipi que fins ara no estàvem abordant. Sí, sí. Jo em pregunto, per exemple, la meva manera de viatjar és que, com et deia, a mi m'agrada anar... Museus, els museus. Esglésies també, gastronomia també. Feu algun programa de dir, doncs mira, si a tu t'agrada tot això, et proposem doncs, que al matí vagis aquí, a la tarda allà, jo què sé, perquè, per exemple, doncs, el Parc de l'Agulla és maconari al vespre, perquè veus el cap vespre i coses d'aquestes. O sigui, fer itineraris al gusto, per dir-ho d'alguna manera. Diferents línies. Per una banda, l'aplicació disposa d'un motor d'intel·ligència artificial, un petit motor, de moment, que està creixent i està aprenent, i que el que fa és perfilar l'usuari va veient què és, quins són els posts que tu més visualitzes, a quins fas likes, a quins fas algun comentari, etc, etc. Això va recopilant dades de tu com a usuari de forma anònima perquè està dintre del teu mòbil, però permet que en properes versions el contingut que se't mostri comenci a estar segmentat per aquests interessos que tu estàs tenint. Això per una banda, val? Per poder personalitzar el contingut. De fet, avui per avui tu ja pots demanar a l'aplicació que es comporti d'aquesta manera, anant a una de les opcions del menú i posant com a preferència d'ordenació els recomanats i no pas la distància. Això per una banda. Per altra banda, dintre de l'aplicació també tenim alguns usuaris que hem anat creant nosaltres, per exemple, amb el tema de les rutes, perquè el tema de les rutes és quelcom que hi ha molta gent que els agrada, que els ajudis a organitzar-se, no només dient-li què tens al teu voltant, sinó quines coses pots agrupar pots fer amb un ordre determinat. Per tant, hi ha un dels usuaris que es diu Rutes Discover, que precisament el que fa és això. I aleshores ho combinem amb els mapes de Google Maps, de manera que tu et geolocalitzem l'inici d'aquella ruta i diem, doncs, en aquest municipi pots fer aquesta excursió, començant per aquest punt, més o menys estaràs tanta estona, d'aquí fins a aquest altre, d'aquí fins a aquest altre, i fem recomanacions d'aquest tipus. I aquests continguts estan tenint molt èxit a l'aplicació, efectivament. Ara, per exemple, a Manresa hi haurà d'aquí un parell, tres de caps de setmana, a partir del 5 d'octubre tenim la Fira Mediterrània. No sé si esdeveniments d'aquest tipus fa que pugi també, o sigui, vosaltres demaneu descentralitzar i desestacionalitzar, costa de dir. Sí, molt llarga, molt llarga. Aleshores, doncs, clar, fora d'estació, no estem a l'estiu, fora de descentralitzar, la Mediterrània aboca a què? Descentralitzem en el sentit de que ve gent de totes les maneres, vull dir, gent que els agrada una cosa, que els agrada l'altra, i que venen específicament per un tema d'uns esdeveniments culturals, musicals, teatrals que es porten a terme. Aquesta gent també entren a la web buscant què busquen? Gastronomia. Aquí, bàsicament, principalment, aquí el que es tracta és, perquè nosaltres parlem amb empreses o associacions que són organitzadores d'aquest tipus d'esdeveniments i el que els oferim en aquest tipus d'empreses és la possibilitat de volcar tot el programa d'aquell gran esdeveniment a dintre de l'aplicació. Amb quin objectiu? L'objectiu que tenen aquestes empreses que organitzen aquests esdeveniments és el que quan tu, primer que arribi, que vingui molta gent, per tant, poder-ne fer ressò, nosaltres ho fem això a través de xarxes socials també, però que sobretot quan arriba un visitant a aquest gran esdeveniment, no es mogui. I si té necessitat de menjar, mengi dintre. I si vol comprar producte o serveis, els compri dintre. I que pugui trobar tot això. Llavors, la manera d'aconseguir això és que pugui utilitzar una eina que li estigui explicant en tot moment i presentant-li en tot moment on té restaurants a prop, on té la paradeta que venen un entrepà, una beguda, efectivament. Per tant, o sigui, nosaltres amb això treballem, tenim solucions o serveis específics per aquest tipus d'esdeveniments. Si es vol quedar diversos dies o no es fiquen... Efectivament, si necessiten un allotjament que puguin trobar aquest allotjament. N'hi ha molt poquets. Aquí sí. Aquí és una assignatura pendent. És una assignatura, però bé, recentment, des d'aquest any, ha tornat a engegar l'hotel 1948. Sí, però tenen molt poquetes habitacions. Sí, sí, sí. Tots els que tenim aquí a Manresa, el passeig també són poquetes, Noguers podem, evidentment, té unes quantes més, però estem parlant d'aquests tres. Nosaltres, a la primera setmana d'octubre, que el 4, 5 i 6
fem el Congrés Internacional de Formació Contínua en països latinoamericans. I, aquest any? Aquest any, que sí. Que se t'ajunta amb Mediterrània. El 4 ho fem aquí, ara, sí. Per això ho deia, pel 4 ho fem aquí a Manresa, el 5 i el 6 ho fem a Barcelona perquè no tenim lloc per ubicar 200 persones. Per tant, formem part, del Congrés, fem que vinguin un dia a Manresa 200 persones, 16 països, etc. Però quan arribes i dius allotjament per 200 i pico persones 4 dies, no hi és. Clar. I jo crec que... És un tema que, sí. Que és, clar, és un peix, no? És un peix que es mossega la cua. Com, sí. No hi ha, com no hi ha oferta, no, la demanda no es queda, i com la demanda no es queda, no hi ha oferta. Exacte. I... Perquè si te'n vas fort, a Manresa encara també hi ha la torre darrere del polígon industrial, la Torre de la Torre, perdó, que sí, també té algun allotjament. Si no, ja te n'has d'anar fora. Ja has d'anar cap a la sala, t'has d'anar a altres llocs. Efectivament. No? Sí, però efectivament hi ha una mancança. Però sí. això ha de ser una política compartida entre tant la part privada com la part pública, d'anar potenciant esdeveniments que vagin succeint a la ciutat al llarg, repartits al llarg del temps, perquè sigui sostenible tenir places per allotjar gent tot l'any. Però és el que diu el Valentí, qui aposta per un hotel si després potser el tindràs buit, no? Sí, jo crec que aquest és un element. És un problema. I el segon element que té que veure una mica, i jo crec que aquest és un tema que s'ha parlat moltes vegades, jo crec que a la tertúlia n'hem parlat moltes vegades, és a dir, tu què fas amb 200 persones a partir de les 5 de la tarda a Manresa? És a dir, què fas a part d'entrar a l'app perquè ens digueu què podem fer? No? És a dir, no hi ha tanta activitat que tu puguis muntar-se perquè sigui atractiva, perquè sigui referent, perquè sigui... No? I per tant, quan les capitals atreuen molt, és a dir, Barcelona, per exemple, alhora monopolitza el tema de congressos perquè la gent a les 5 de la tarda o a les 4 de 6 acaba i té una quantitat d'opcions de turisme. Per fer moltes coses i anar a dormir allà. No? Clar. I per tant, jo crec que és un efecte que no té res que veure, o sigui, no és només el tema de la... de l'allotjament, sinó tot aquest compendi. Tu mateix deies, Manresa no està dintre de les primeres... Bueno, però és per això, és que millor, per això. És que potser no arribarà aquesta història de... Perquè jo però porto tenim, molts anys... Tenim patrimoni, per fer-ho, perquè sí. Tenim, parlàvem, tenim sí. La Manresa Ignasiana, tenim, o sigui, tenim Montserrat a prop, vull dir que no és que ens quedem endarrere en aquest sentit, que tenim possibilitat d'especialitzar-nos. Algú passa que fa molts anys que tenim aquest patrimoni, l'hem ordenat, l'hem netejat, l'hem polit, l'hem difós, l'hem tal, no? I que al final les xifres siguin aquestes. Vull dir que alguna cosa... A lo millor és un patrimoni que no crida l'atenció, no ho sé, perquè l'evidència és l'evidència. Ahir hi havia una al Cursal, si no recordo malament, sí. un esdeveniment en què precisament es debatia aspectes d'aquest tipus. Sí, sí. Ah. Però, com diu el Valentí, jo sempre poso el mateix exemple, perquè va passar fa dos estius al centre de Manresa, quan estàvem aquí amb l'eufòria, que hem de ser tots turístics, que ve l'any Ignasià, i tot això, entro uns francesos a quarts de 9 del matí. Perquè només parlàvem francès, esclar. I jo em defenso en francès, vaig enraonar amb ells, i em deia, és que està tot tancat. La seu, tancada. Quan ha acabat la missa, tanquen. La cova, tancada. Al final, a mi se'm va ocórrer enviar-los al Parc de l'Agulla. Em pensava, bueno, mira, però com van d'aquí al Parc de l'Agulla? Ara han posat autobusos. Aquesta és una altra. Vale? Com es desplaça la gent per transport públic, ara està bé, però fa dos anys, o sigui que alguna cosa hem anat millorant. Sabeu la quantitat de gent que els caps de setmana agafa el bus urbà per anar al Parc de l'Agulla? I s'ha descongestionat en quant a vehicles al Parc de l'Agulla, o sigui que alguna cosa hem millorat. Una altra cosa que també han d'acabar de... No sé si ho teniu a la web. Per exemple, a mi m'agrada quan vaig a un lloc comprar alguna cosa d'allà. Aquí, què podem comprar? Vins de casa nostra. Hi ha algunes botigues especialitzades. No sé si les teniu també alguna, a la web. Alguna trobaràs a l'aplicació, però no és un contingut que diguis, i són totes, no, però efectivament. Però clar, una ampolla de vi, no, si vas amb avió, no la pots portar, que ja sabem que està prohibit, però esclar, et vols endur alguna cosa de merchandising que t'emportes? On hi ha botigues al centre de Manresa on puguis comprar... Records, no. Algun record? No. Per això és tot una mica clar, complicat, jo crec, a l'hora de... Clar, però llavors veus que hi ha països que fins i tot han passat una guerra, com Croàcia, estava a l'antiga Iugoslàvia, on han fet un salt endavant brutal, perquè ara tothom vas a Dubrovnik i a part de fer-te... Per pujar les muralles pagues 30 euros per pujar les muralles de Dubrovnik. Per què? Perquè s'hi ha rodat Joc de Trons. I clar, allò és tot temàtic Joc de Trons. Aquella gent, escolta, estan fent diners.
i s'han posat molt al dia una gent que han passat una guerra fa 4 dies, que va ser als anys 80, la guerra de l'antiga Iugoslàvia, i en canvi amb això de Joc de Trons han trobat un filon que dius, mira, ens enganxem aquí. Aquí a Manresa l'any passat havia de ser el super mega any on, vaja, faríem un boom impressionant. Jo no l'he vist aquest boom, no sé si l'heu notat, però jo no. No sé qui deia amb el tema aquest de... Ara sortim una mica de l'app, si vols tornem de seguit. Quan deien que la gent que va a Barcelona i arriba amb els creuers aquests, o la gent que va a Barcelona a festa dies de 3 o 4 dies, no? Que un primer mur és Montserrat, que fins a Montserrat es mouen, i que tornen, sí, autobusos, Montserrat i tornen. I deia, moltíssima gent arriba a Manresa a la cova, però és que de la cova no passen. No. És un tipus de turisme, que mal dit turisme, és un tipus de visitant que no passa de la passera, no? I torna. Per tant, al final hem de buscar gent que ens doni volum, activitat, i que vingui expressament a Manresa per dedicar, doncs això, no? Un perfil. Que vingui al dematí, que es morsi, que passegi no sé què, que faci gastronomia. Valentí, amb un agravant, que per exemple, tu quan vas a Santiago de Compostela per anar a la catedral, el bus et deixa a 2 quilòmetres. Però et passeges per tot el centre de Santiago de Compostela. I clar, en un moment o altre entres en una botiga. Aquí no, la cova està a fora de Manresa, al llindar del riu. Per tant, la gent va anar a la cova i ja no entra a la ciutat. Vull dir que potser els autobusos, fent una mica de trampa, si tu vols, haurien d'entrar per una altra. A la Bona Vista. Deixar-los a la Bona Vista i que anessin fins a la cova. A veure, Santiago, camines, I si vas als carnavals de Càdiz, et deixen al port. O sigui, has de caminar 3 quilòmetres per arribar al centre. Per tant, tampoc està tan fora de lo normal. Però aquí volem ser tan agradosos de, ui, que no hagin de caminar, ui, que no s'hagin de moure gaire. Clar, arriben, van a la cova, si compren alguna estampeta o algun rosari allà, tornen a marxar. Clar, vull dir, potser, no sé, hauríem d'inventar planificació, unes altres maneres. Ficar-ho d'una altra manera. Els ajuntaments s'han posat en contacte amb vosaltres? Nosaltres estem en contacte amb Manresa Turisme, amb Bages Turisme, i estem treballant a veure de quina manera podem ajudar-nos mútuament per potenciar el turisme a Manresa i el Bages. I et pregunto, si vols no m'ho contestis, això. I les idees que vosaltres proposeu són ben acollides o diuen, no, això a nosaltres no ens encaixa, perquè nosaltres... Hi ha vegades que sí, hi ha vegades que no tant. Ah, bueno, això és una resposta políticament correcta. Fantàstic. Amb qui si hem aconseguit tancar un acord, per exemple, és amb una associació empresarial que es diu Bages Impuls, que agrupa diferents empresaris de la comarca i amb els que ja estem treballant plegats. Amb ells sí que hem pogut tancar un acord, sí. Bé, és que jo diria que la societat privada, o sigui, els restaurants, els hotels que hi ha, s'han vist amb aquesta necessitat. Diuen, home, o tirem endavant o ens morim. Sí. I en canvi, des dels ajuntaments ho veuen, no sé, com una cosa així com, ja vindran. Escolti'm, no, per la gràcia de Déu, per molt que tinguem Sant Ignasi, no ve la gent. Hem de buscar alguna cosa atraient. I, no sé, creieu que vam perdre l'oportunitat l'any passat? Home, una mica sí. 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 Jo crec en dues coses. Una, que jo crec que igual sí que és veritat que l'any passat vam perdre aquesta oportunitat. Possiblement perquè vam gestionar les expectatives que pensàvem que passarien moltes coses i al final van passar les que van passar, no? Però a lo millor resulta que Manresa, tard o d'hora, ha d'acceptar el seu paper. I a lo millor Manresa, quan diem Manresa turística, doncs és mig turística o un quart de turística, no sé, no? Igual que hi ha ciutats que no són universitàries, sinó perquè tinguin un curs seran universitàries, no? I al final, no? És com un atac de realitat de dir que som. Sí, però tot i així... Per no frustrar-nos, dic, eh? Ja, però tot i així jo penso que en qualsevol dels casos, si hi ha una voluntat d'arribar a, val? Una planificació, una anàlisi del que... Es tracta de buscar un aspecte en el que realment et puguis diferenciar i dir, molt bé, doncs d'aquí 10 anys volem ser la ciutat de... Jo no et sabria dir perquè no... Però dir, trobar un signe d'identitat que puguis diferenciar-te de qualsevol altra ciutat de Catalunya i treballar en aquesta direcció agafats de la mà del sector públic, del sector privat i anar caminant en aquella direcció, una planificació. Abans parlàvem de Vic, no?, de la comparativa. Tenen una activitat al que és el casc antic de la ciutat molt més desenvolupada que no pas, per exemple, a Manresa. Jo penso precisament perquè allà algú fa 20 o 30 anys va decidir què havien de fer per potenciar aquella zona de la ciutat, no?
fins i tot Igualada. Igualada està fent una pujada considerable en aquest sentit. I aquí potser hauríem de fer algun pas en aquesta direcció. Jo crec que tenim dos problemes. Un, que no ens sabem vendre. Espero que a través de l'APP ens venguem una miqueta més bé. Posarem el granet de sorra que puguem. Una, i l'altra qüestió que penso que també és important és que si ho sabem vendre, ho sabrem explicar. Però clar, després quan la gent està in situ, me l'imaginava més gran una miqueta. Vull dir, vindria a ser en aquest aspecte que no trobes el que t'han vengut que trobaries. Potser perquè trobes els llocs tancats... Potser perquè aquell dia doncs el menjar que t'havien dit que estava boníssim o meravellós tu no el trobes del teu gust. És que poden haver-hi tants condicionants i sabem que una resposta negativa fa un mal però impressionant. I potser també perquè, no sé, ens hauríem de creure que tampoc som tant. Jo de realitat, tan, jo crec tan meravellosos, que aquesta pregunta que feies, jo crec que fa molts anys que aquí a Manresa diferents àmbits se la fan, o sigui, trobar el grial, allò de dir vamos todos pa allá. L'encaix. Sí, però no l'hem trobat aquest vamos pa allá, perquè, bueno, jo dic, és que potser no... No, és com aquell que vol tocar la guitarra. Bueno, sí, però... Però hi ha hagut alguna proposta? No hi ha hagut cap proposta? Jo no soc conscient. Home, jo crec que hi ha hagut, bueno, pel que jo conec, de fa molts anys, molts intents, no, de buscar... Julià, t'ho he dit al començament, fa 25 anys que fem tertúlies. Jo crec que... És un tema recurrent. Una de les primeres tertúlies que vaig fer ja parlàvem de turisme, i estem parlant de fa 25 anys, i la pedra filosofal, el Santo Grial que deia el Valentí, no l'hem sabut trobar ni el sabem emmarcar. A més a més, jo soc de les de Si Havero Ben Trovato. O sigui que si ens hem d'inventar una història ens la inventem i que coli, no? Per exemple, cada dissabte a les 8:45 del vespre a la plaça Major es farà una mini mostra al Correfoc. Doncs la gent ja diu, ostres, anem, quin dia? No, és igual, cada dissabte. No, si no, has de començar a comptar el primer dissabte de cada mes, el dimecres de no sé quan, a Vic, la gent va al mercat, a la plaça, que és un mercat fantàstic. Es queden a dinar perquè saben que a partir de les 4 de la tarda fan visites, fan o la ruta de la Laura de la Ciutat dels Sants, o la ruta del museu de no sé què... Ja ho saben, a partir de les 4, què farem a partir de les 4? Ja hem dinat amb la canalla, una cosa que ho puguem fer tots junts. Doncs anem a fer, es posen allà tres guies i un fa una visita, una altra, una altra i una altra, una altra. Però ja es fa habitualment. Mm, sí. No allò de dir, de començar a pensar que toca, que no toca, malament. Malament. Mira Can Barça des de que no està en el seu camp. No van ni omplir aquest passat fi de setmana. Per què? Perquè la gent es fuma en un lío, que em toca, que hi he d'anar, que no hi he d'anar. Crec que ho hem de posar fàcil. Jo crec que amb això podeu ajudar. Nosaltres intentarem ajudar. Fa falta visió i planificació. Ai. Vosaltres ho heu fet. O sigui, en el seu dia a la FUB vau dir-vos on volem arribar, com ens imaginem d'aquí a tants anys. I vau posar, i vau començar a caminar, pam, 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 i ho heu aconseguit. I sempre ho han tingut molt clar. I això a nivell municipal... Podria anar de la mateixa manera. I hem de dir la Moreneta que ens il·lumini. Ens ajudarà, segur. Segur, segur. Gràcies per ser aquí. Escolta, Julià, molt bona iniciativa. Per tant, la web és discover.cat. Correcte. Molt bé. I l'aplicació Discover App, tant a l'Android com a iOS, en els Apple. Gràcies per ser el de Tertulia. Gràcies a tots. Gràcies a vosaltres. Adéu-siau. Adéu.